Tenim dos objectius encara per aconseguir, que és la classificació per la Copa del Rei i el proclamar-nos campions. Volem lluitar per aquestes dues fites i per això hem entrenat molt dur, molt concentrats i amb molta il·lusió, com sempre. Dos alicientes, yo creo, muy a tener en cuenta, y aparte de que sea de Fico, está claro que máxima motivación, independientemente, no se va a pensar ni mucho menos durante el partido en el ascenso logrado, y supongo que este equipo tiene hambre de redondear la temporada, ¿verdad? Sí, encarem el partit com un partit molt competitiu i els jugadors volen demostrar moltes coses també i com a equip, com et dic, l'equip vol ser campió quan abans possible, ho volen aconseguir i sobretot pel mig la classificació per la Copa del Rei és molt important pel club i ho tenim que aconseguir. ¿Puede ser el hecho de jugar quizá con algo menos de presión, un sentimiento de liberación para los jugadores y de ver en algunos aspectos un partido diferente a los de hasta ahora? ¿O puede cambiar algo el comportamiento del jugador en ese sentido? No sé si lo has pensado. Durant tot l'any m'has estat preguntant sobre què és cada partit i ara ja et puc dir aquest és el partit més important de la temporada per nosaltres, perquè és el partit que ens pot fer campions i poques vegades a la vida pots ser campió. Llavors, ara sí que t'ho puc dir. Per nosaltres és el partit més important de la temporada, aquest dissabte. Viene el San Jordi después de haber competido y ganado al Andratx. Supongo que también espera un rival relativamente crecido, ¿no? A pesar de esa cuarta posición, pero supongo que también vendrán con muchísima motivación también por jugar en camisa. No ho sé, jo crec que aquesta és una pregunta per ells. No sé com vindran, l'únic que jo sé és com vindrem nosaltres. Me lo acabas de decir, el partido, como bien has dicho, es clave y también importante, cuanto menos a tener en cuenta esta declaración de intenciones de Alberto Vallejo. No, jo crec que no és clau ni és important. És el partit més important de la temporada per mi. És el partit que ens pot fer campions i potser ara no es donen compte, però quan tinguin molts anys se'n donaran compte que no hi ha res a l'esport de poder tenir l'oportunitat de poder ser campió alguna vegada i aquesta oportunitat la tenen ara, per tant no es pot deixar passar. Te tengo que hacer una pregunta. ¿Es un partido para hacer pruebas a lo mejor o para arriesgar más por el hecho de no tener esa presión, vamos a decir, y de que te puede sobrar un partido? ¿O cómo lo afrontas? ¿Puedes también sentirte tú más liberado para realizar, entre comillas, experimentos o pruebas? No, jo crec que hem demostrat durant tot l'any que tenim un planter que participen tots, inclús en la fase d'ascens, totes les alineacions són diferents, entren jugadors, surten jugadors, per tant aquesta és la nostra dinàmica i tots tenen que participar, no és qüestió de que estem jugant amb 11 jugadors i ara donar... No, aquí juguen tots i són importants en moments importants jugadors que potser un partit anterior no han jugat i de repente juguen de titulars. No me negarás que es un partido para disfrutarlo. Nosaltres disfrutem quan competim. Aquest equip disfruta quan competeix i disfrutarem aquest partit com el primer. És que nosaltres no hem desendollat. Nosaltres encara tenim dues coses molt importants que aconseguir i hem de ser molt competitius per poder treure el que volem demà. Gràcies.